Què votes quan votes? Bé, el procés va ser simplement vaig agafar i vaig començar a dibuixar una mica el que em passava pel cap i una mica tenint en compte que volia fer una presentació tipus Prezi i va anar sortint una mica el discurs aquest més o menys igual que com està ara. I al final, doncs, fent una mica retocs en el text o fent una mica retocs en com passaven d'una banda a l'altra, però no vam fer un guió ni res al principi, va ser una mica directe així. I després sí que es va retocar molt perquè es pogués fer bé per televisió a 30 segons. Per realitzar-ho he fet servir Inkscape, que és un programa d'edició vectorial lliure, i una extensió que es diu SOSI, que, bé, qüestions tècniques, et posa a dins del dibuix tot el tema interactiu i es pot visualitzar amb un navegador. I després, doncs, és un procés una mica així xungo de gravar la pantalla i ja està. Va ser molt difícil que entrés tot a 30 segons, perquè hi ha molt de text. Sí, al principi hi havia, tenien com un text quasi de 40 i aleshores vam canviar algunes paraules i vam anar reduint i no ho vaig locutar tampoc tan ràpid, o sigui, parava per respirar, després ho vaig tallar, evidentment. La seva feina està relacionada amb això, de temes de locució, i ha fet ràdio també, llavors en sap molt de modelar la veu, etc. I doncs la primera part una mica de disseny va ser meva i després amb ella vam estar retocant els textos perquè fossin molt més entenedors i finalment perquè es poguessin locutar en 30 segons, que era l'objectiu. I llavors ella va fer un treball molt bo de locutar, que s'entengués tot en 30 segons i al final vam juntar la imatge amb l'àudio. Ella em va regalar una gravadora per dir a l'extrem, que jo no pensava que anés tan bé, però l'he fet servir per diverses coses ja. Simplement és agafar una hora que els veïns no facin gaire soroll i no se senti gaire l'ascensor i tal, i ficar-te en una habitació amb les parets tancades, on el so tampoc ressona gaire, i mira, la veritat és que queda una qualitat que a mi em sorprèn, vull dir, sempre que la faig servir la gravadora, em sorprèn de lo bé que queda fent les coses a casa. És un micro d'aquests de corbata petitet, que també va connectat a la gravadora, però és una gravadora d'aquestes de butxaca petita. Bueno, jo vaig triar això perquè crec que és una de les coses que m'agraden més de Pirates, que és que la part de l'ideari, la part de, diguéssim, que està escrita i que no es pot canviar és molt, molt petita i és molt difícil estar en contra. I la resta, doncs, és votant i llavors, doncs, si mai surt d'una proposta de les quals tu estàs d'acord i surt que no et pots enfadar amb el Partit Pirata perquè, de fet, ha consultat a la gent i llavors, doncs, si creus en la democràcia, no pots estar en contra de que la gent, diguéssim, en referèndum, digui alguna cosa que a tu no t'agrada, no? I llavors, doncs, una mica com que és el més important per mi o el que m'agrada més del Partit Pirata, doncs, vaig pensar que estaria bé explicar aquest punt de vista que crec que era molt potent. Jo la veritat és que quan vaig veure el que ella havia fet em va agradar moltíssim. Vull dir, per això li vaig dir de seguida sí, fem-ho i tal. Però d'aquí a esperar l'èxit no, tampoc saps que... Ni saps com seran els altres, ni un cop veus els altres saps que pot agradar més o menys a la gent. Vull dir que el tema és a veure si hi ha gent que no coneix el Partit Pirata que li cridi l'atenció, no? I que d'aquí doncs puguem treure, si més no, algú que conegui què és el Partit Pirata i que el diferencia d'altres partits. Bueno, estarà bé que, veient que ha funcionat el tema aquest del FAP, doncs per a la següent contesa hi hagi més gent encara que s'hi animi i llavors doncs el nostre no quedi finalista no perquè sigui dolent, sinó perquè n'hi hagi de molt millors. Un aplaudiment. Què votes quan votes? A les eleccions votes a un partit. Aquest partit té un programa. El programa està format per nombroses propostes. Algunes les comparteixes, d'altres no. No seria fantàstic que hi hagués un partit que representés tot allò que t'importa? Aquest partit existeix. Drets humans, llibertats digitals, transparència, cultura, internet i la resta. La resta, democràcia directa. Això vol dir que els ciutadans decideixen. Aleshores, què votes quan votes? Si votes a Pirates de Catalunya, et votes a tu mateix.